Anau a la cuina. Agafau unes herbetes, una ratafia, un pot de palo, ginebra, o un lacau amb amazones, el que sigui, però que sigui fort. Vos ho serviu. Ara, per favor, vos asseis. Ja estau? I d'haver escoltau la notícia. Un columnista del Mundo, en Juancho Armas, diu que els catalans varen matar a Jesús. Jo no sé si s'ha intoxicat en qualque bolet, en necessita més d'un, també t'ho dic ara, o és que ja venia així de fàbrica, o directament que té qualque fibla que no li rega bé, saps què t'ho vull dir? El cas és que l'afirmació d'en Juancho Armas tira per terra la teoria de que Espanya és molt més antiga que Catalunya. Clar, això demostraria que no. Això demostra que els espanyols encara feien voltes en els collons de son pare mentre els catalans ja mataven a Jesús. Que tothom sap que això va ser un contuberni orquestrat per en Judes, català també, que era l'únic que se podia vendre per un parell de monedes, m'entens? I així els catalans s'ho han anat carregant tot. Fins i tot també se varen carregar l'imperi romà, que com ho sabem? I doncs mira, perquè els romans estaven avasats d'anar d'una banda a l'altra del Mediterrani sense pagar, fins que els catalans varen dir atura el carro, cada vegada que passis per aquí, trinco. I els romans, és que no duc suelto, i els catalans, la caixa, parlem? Lo d'en Franco, tothom sap que va ser una crema catalana en mal estat, i lo d'en Carrero Blanco venia de menjar botifarres seques, saps què t'ho vull dir? I així en tot. Fins i tot s'han carregat l'independència i de retruc gairebé també s'han carregat Twitter. Ha estat a punt la cosa. I per què? Perquè els seguidors de Junts i d'Esquerra se passen tot el sant dia a Twitter mirant a veure qui la té més grossa. No sé si la barra o la consciència. I això ha estat a punt de rebentar els servidors de Twitter. Tant és així que Elon Musk ha estat a punt de comprar la Generalitat per fer-la desaparèixer, saps què t'ho vull dir? Això sí, hi ha una cosa en la qual els catalans no han pogut. I són els dinosaures. Els dinosaures, amics meus, no se varen extingir. El del meteorit és una cosa més dels terraplanistes. No és vera. Els dinosaures a dia d'avui existeixen. I alguns d'ells són articulistes del Mundo, com en Juancho Armas. Pensar-hi.